de nou. En aquesta lliçó 7.5 abordarem el diagnòstic molecular de paràsits en aigua i productes vegetals. Com ja comentàrem en mòduls previs, les mostres on poden aparèixer paràsits inclouen aigua de consum i de reg, fruites i verdures senceres o en suc. Per a la detecció de paràsits, es requerirà que les mostres d'aigua o els rentats de fruites i verdures siguin prèviament concentrats. Una vegada obtinguts els concentrats, a continuació i com a norma general, s'obtindrà l'ADN per mètodes comercials o bé per sistemes d'extracció tradicionals, com pot ser una senzilla extracció amb fenol cloroform i alcohol isoamílic, del que podem trobar infinitat de protocols a internet, per exemple. Els paràsits que podem trobar més freqüentment en aigua i productes vegetals inclouen els grups dels protozous, Cryptosporidium, Giardia duodenalis, Toxoplasma gondii, Entamoeba histolytica, Cyclospora cayetanensis, Cystospora belli i els microsporidis dels gèneres Encephalitozoon i Enterocytozoon. També pot ser trobem Acanthameba, és un protozou de vida lliure. S'ha d'esmentar que també en zones endèmiques es pot trobar Trypanosoma cruzi, causal de la malaltia de Chagas per contaminació d'aquests productes amb femtes dels vectors. I per al grup dels helmints podem trobar contaminant l'aigua i els vegetals a trematodes com fasciola hepàtica, esquistosoma, cestodes de la família Tenidae o Hymenolepis spp, nematodes com Antiostrongylus, Ascaris, Trichuris trichura i també és possible la contaminació amb ous d'helmints com certs cestodes, fonamentalment Dibotriocephalus latus. Com es va comentar en la lliçó anterior, la tècnica més emprada a nivell molecular és la PCR. En el cas de les amebes de vida lliure que poden aparèixer en aigua de beguda i o de reg, destacaria Acanthameba, per la que s'han dissenyat encebadors de PCR convencional, tant de l'ADN ribosomal com mitocondrial. En el cas de l'operó ribosomal, representat a la figura, es troben els gens que codifiquen per la subunitat petita, SS1, la subunitat 5.8 i la subunitat gran, LS1, sent aquests gens bastant conservats i, per tant, amb poca variabilitat, i s'utilitzen com marcador d'espècie. Pel contrari, els espaiadors transcrits ITS1 e ITS2 presenten major variabilitat, pel que s'utilitzen per distingir nivells taxonòmics menors a nivell de subespècie i genotipat, per exemple. A més, aquesta ameba també pot detectar-se mitjançant PCR a temps real. Això és per mitjà d'encebadors i una sonda marcada en fluorescència i cada vegada que la sonda s'incorpore a la amplificació es produirà una senyal detectable, donant una senyal a temps real. El diagnòstic dels protozous més habituals en aigües, com són Cryptosporidium i Giardia, també serveix per detectar oocists de toxoplasma. Requereix seguir les recomanacions per a la correcta presa de mostra, segons USEPA, i un volum mínim de 10 litres. Tindrem que concentrar les estructures parasitàries, en el cas de Cryptosporidium, l'oocist, i en el cas de Giardia, el cist, per tècniques de flotació i o separació immunomagnètica, filtració i el posterior anàlisi en menys de 96 hores. Les tècniques d'anàlisi emprades en aquest cas inclouen tècniques d'immunofluorescència directa, el que es coneix com DFA, amb anticossos específics marcats en fluorescència i disponibles comercialment, que marquen la coberta de les formes de resistència per a la seva detecció mitjançant microscopia d'epifluorescència. Tanmateix, es realitza habitualment la detecció mitjançant tècniques de PCR convencional. També es gasta la amplificació en bucle isotèrmica coneguda com LAMP i la immunocromatografia posada a punt per mostres ambientals, que ha demostrat ser molt útil en estudis epidemiològics. S'ha emprat, per exemple, per a la detecció de toxoplasma en amanides gestes per menjar. En aquesta taula es mostren esquemàticament les diferents tècniques d'amplificació d'ADN amb els seus avantatges i inconvenients. Serien aplicables a tots els paràsits, encara que aquesta lliçó
aborda la seva estandardització per als protozous. Així, la primera de les tècniques és la PCR a temps real, és ràpida i semiquantitativa, però requereix aparells reactius especials i és molt sensible als inhibidors de la polimerasa. Quan en una PCR s'hi usen encebadors interns en una reacció segona, s'anomena PCR nidada, la segona de la taula, que serà sempre més sensible que una simple PCR, però és més lenta i resultarà útil en mostres ambientals. A més de la PCR anidada, es pot seguir, a banda, en un següent pas, una digestió dels productes amplificats, mitjançant els fragments de restricció de la polimerasa. Seria una PCR seguida de RFLP, que donarà patrons de bandes comparables en un gen d'electroforesis. Però té l'inconvenient de que requereix experiència i enzims de restricció. Recentment, es fan PCRs amb diverses combinacions d'encebadors específics per diferents paràsits. Al mateix temps, pots diagnosticar diferents espècies, el que es coneix com PCR dúplex per a dues espècies o múltiplex per a més de dues espècies. Així, es pot detectar, com està ben dient, en una única reacció infeccions mixtes. I per últim, tenim l'amplificació isotèrmica amb una única temperatura, la LAM. Fins i tot en desenvolupament resulta molt senzilla, quantitativa i sensible. El que fa a entameba histolítica, hi ha nombrosos sistemes comercials de diagnòstic ràpid basats en la detecció d'antígens en mostres fecals, com la immunocromatografia que ja hem anomenat abans. S'ha de destacar la gran utilitat de les tècniques d'ADN perquè permeten diferenciar a entameba histolítica de la resta d'amebes del complex que són morfològicament indistinguibles d'aquesta. Per tant, la PCR aporta un avantatge front al diagnòstic etiològic. Les tècniques moleculars són les mateixes esmentades anteriorment i tornen a ser de gran utilitat per a estudis epidemiològics. Continuant amb els protozous, passem als coccidis. Tenim el cas de Cyclospora cayetanensis, que pot contaminar fruites i hortalisses de diferent origen geogràfic i per a la qual s'han posat a punt tècniques de PCR a partir de rentats vegetals i sucs de fruites. Encara que hi ha dissenyades més tipus de PCR, la més emprada és la PCR convencional, amb encebador de seqüències dissenyades per l'ADN ribosomal, en concret la SS1 i els espaiadors transcrits 1 i 2, que permeten el genotipat i són molt útils en estudis epidemiològics. De manera similar, en el cas de Cystoisospora belli, s'han posat a punt tècniques de PCR convencional per l'ADN ribosomal i sistemes acoblats a digestió amb enzims de restricció, PCR-RFLP, com PCR a temps real. Finalment, i donada la dificultat de diagnosticar els microsporidis per mètodes etiològics i el requeriment de microscopia electrònica, la recollida d'aigua de consum, de rec i d'esbarjo i la concentració dels paràsits mitjançant tècniques immunomagnètiques constitueix una bona alternativa. Sobre aquests concentrats ja es podrà aplicar la PCR convencional, així com dos tandes de PCR, la segona nidada, que augmentarà la sensibilitat de la tècnica. Canviem de grup i pel que fa als helmints, si comencem amb els trematodes, els estudis més habituals es centren en la detecció de fasciola hepàtica en aigua i vegetals, on encista en forma de metacercària infestant. També podem trobar-la en begudes preparades amb aquests vegetals. S'han posat a punt sistemes de PCR-RFLP per distingir espècies, fasciola hepàtica de fasciola gigàntica, així com assajos multiplex i a temps real associat a aquestes espècies, que donaran una gran sensibilitat i especificitat. En el cas d'esquistosoma, amb algunes espècies d'interès veterinari i alguns casos a Europa d'infestació per contacte amb aigua contaminada, tant autòctons com importats, les tècniques revelen la presència de les larves, tant miracidi com furcocercària, alliberades pels mol·luscs aquàtics infestants. Diferents estudis parlen de l'ús de la PCR convencional basada en seqüències de l'espaiador transcrit 2.
continuen també els helmints. En el cas dels cestodes, les espècies més freqüents analitzades en aliments són les indicades a la diapositiva. Es tracta d'ous de tènids, de tota la família, que apareixen contaminant vegetals. Les tècniques recomanades inclouen PCR convencional i nidada, així com multiplex, per a la detecció simultània de diverses espècies. Tanmateix, la seqüenciació dels productes amplificats és de gran utilitat a nivell epidemiològic per diferenciar les espècies. Per últim, en el cas dels nematodes, s'han identificat larves en aigua de beguda i en vegetals contaminats amb espècies del gènere Angiostrongylus, fonamentalment cantonensis, en certs llocs geogràfics com Hawaii, relacionada amb el consum de mol·luscs, baboses, cargols, que són el seu hoste intermediari. Els mètodes moleculars emprats inclouen PCR convencional i PCR a temps real. Finalment, la detecció de la contaminació amb ous de geohelmints, fonamentalment estem parlant d'Ascaris lumbricoides i Trichuris trichura, en mostres ambientals i vegetals, s'ha de realitzar després d'una separació dels ous mitjançant sistemes comercials. Un cop aïllats els ous, s'extrau l'ADN per mètodes convencionals i s'apliquen reaccions d'amplificació que poden ser del tipus PCR convencional amb encebadors de l'operó ribosomal, PCR nidada i a temps real i LAMP. I així us deixem unes cites bibliogràfiques i enllaços d'internet de lliure accés perquè completeu la vostra formació sobre aquesta lliçó. Gràcies per la vostra atenció.